Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 30 de novembre de 2023 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió. Sabeu que és aquest espai en què la redacció ens reunim per parlar dels articles i l'actualitat d'aquests darrers dies. Saludem en primer lloc en Jordi Llisterri i Roger Vilaclara. Com esteu? Hola. Adéu, Eduard. També sabeu que és habitual que nosaltres convidem a participar persones de col·laboradors i persones de la redacció, en aquest cas, i experts en temes. I avui tenim amb nosaltres a l'Eloi Aran. Com estàs? Molt bé, merci. Ell, a banda de ser col·laborador de Catalunya Religió des dels inicis i encara hi continua, doncs l'hem convidat per ser cap de pastoral de la Fundació Escola Cristiana de Catalunya, perquè volem parlar avui d'una efemèride molt especial en què la Fundació Escola Cristiana s'hi ha sumat. Parlo dels 800 anys del primer pessebre, tal com el coneixem. No sé si ha canviat, ara ens ho explicarà l'Eloi, ha canviat molt en aquests 8 segles d'història del pessebre, però volem parlar amb ell justament perquè la Fundació Escola Cristiana ha impulsat un concurs de pessebres a les escoles. No sé si les escoles, Eloi, tenen molt de temps, fan poques coses, com perquè a sobre hagin de sumar-se en un concurs de pessebres. Gràcies també per participar-hi i ens expliques, primer de tot, què és això d'aquest concurs. A veure. Bé, bàsicament és reconèixer una cosa que ja es fa. O sigui, a les escoles cristianes, quan entres a l'escola, a la porteria, sol haver-hi un pessebre, els alumnes d'infantil i primària solen fer pessebres, els de secundària, el pessebre a vegades va lligat amb la campanya de recollida d'aliments de Càritas. O sigui, no és una cosa que es faci extra, sinó que és intentar posar l'accent i donar relleu a una activitat que ja es fa i que és pròpia de l'ADN de l'escola cristiana. O sigui, és posar en valor això que dius, una rutina de festes nadalenques prèvies, perquè d'aquí a unes setmanes acabaran les escoles, les classes lectives, però és posar en valor una cosa que ja fa molts anys, dèiem 8 segles d'aquesta tradició que s'inicia a Itàlia, concretament, ens ho podràs explicar segurament tu millor, i per això us heu engrescat, no? Suposo que aquest any. Sí, jo quan vaig veure ja fa gairebé 2 anys que vaig tenir la notícia que celebraríem els 800 anys del pessebre. Llavors dic, si això s'està començant a moure ara, l'escola cristiana ha de fer alguna cosa, ha de poder respondre, perquè no sempre passa que una activitat cultural com aquesta faci 800 anys. No? I bé, sobre el tema de la informació d'on sorgeix el pessebre i per què aquests 800 anys, jo en puc parlar, però en puc parlar perquè abans de mi han parlat el Neil Ryder, que va fer un webinar per FEAC, Família Escola Compartida, que és tècnic de patrimoni de l'Arquebisbat de Barcelona, que ho va explicar molt bé. I després també tenim una videocàpsula fantàstica de la sèrie Cafeïna, desvetllar la pastoral educativa de l'escola cristiana. L'Eloi sempre ha sigut un gran venedor dels seus productes, eh? No però jo anava a dir, la pregunta és què no teniu, perquè teniu sempre de tot, Déu-n'hi-do. Sí. Però ara del pessebre, no? No, ens falten sempre moltes coses, eh? Vull dir, senzillament és donar a canxa el que tenim a la rebotiga també de la cristiana. I, bueno, i després hi ha la videocàpsula de l'Amadeu Carbó, que també està molt bé. Per tant, jo puc dir alguna cosa, però realment el que faria primer és convidar a veure la videocàpsula de Cafeïna i també el webinar del Neil Ryder, que també ja es va fer i ja està penjat. També al programa de ràdio Escola de Família, amb la Blanca Montovio, també li van dedicar un dissabte. O sigui, ja portem bastant camí fet. En aquest sentit. Si des de l'Escola Cristiana parleu tant del pessebre, és perquè també ho veieu com un bon instrument de pastoral. De pastoral i el que dic sempre, aquesta fórmula màgica d'Edueva, no? O sigui, no és només que sigui de pastoral, vull dir que és una eina educativa de primer nivell. Tot el que es treballa de plàstica, de música, de tradicions, de sentit, o sigui, no és només un tema de pastoral com si fos un bolet, sinó que això forma part també de la tasca educativa i és una oportunitat d'aprenentatge. Però no feu paisatges d'hivern. Bueno, tal com està el canvi climàtic, no sé si podrem fer molts paisatges d'hivern. Però jo què sé, jo sempre dic, escolteu, el pessebre avui en dia, què està passant a Terra Santa? Això no pot tenir un ressò també a l'escola de la,
de la Terra a Jesús el que està passant i això ho portem al pessebre, o jo què sé, en un altre editorial de fa un parell d'anys, dic, bueno, què passa si als pessebres de les escoles posem Maria, Josep i el nen amb una ermita salvavides i posem una barca al costat? Home, doncs és una lectura diferent del pessebre que també està educant i que també t'està dient coses sobre l'actualitat i com neix avui Jesús a les nostres comunitats educatives. Perquè, clar, ara aquí entra en dinàmica, no?, tota la part tradicional dels pessebres. Evidentment, nosaltres que hem anat seguint també les diferents agrupacions i associacions de pessebristes, sabem que també hi ha una pugna interna entre les pròpies associacions, entre mantenir una tradició d'un pessebre molt cultural, molt arrelat, o un pessebre més oriental, no?, també amb aquests trets de palmeres i aquests indrets una mica exòtics. Perdona que et talli, Glòria, però tothom sap que a l'època del naixement de Jesús els pastors anaven amb barretina. Vull dir, això és una evidència, Clar, això una evidència és una evidència científica. Implica. Però vull dir, d'això se n'ha parlat i també hem parlat altres anys, no?, amb diferents persones que s'han dedicat a estudiar i a transmetre també aquesta cultura, no?, aquesta tradició. I clar, ara que explicaves que és una manera d'adaptar-se a la nova modernitat, diríem, o dels problemes socials, portar-los a la pràctica, no sé si les escoles també tenen aquesta oportunitat de parlar, bueno, em consta que ja ho feu, però a través del pessebre, parlar de coses d'avui dia. Clar, és una tradició que parlàvem de fa 8 segles, però que ens hauria de parlar, no? Perquè al final, el pessebre de què ens està parlant avui? O de què ens hauria de parlar? Pues mira, anem al principi de tot, ¿vale?, que és com a Sant Francesc se li acut la idea de fer un pessebre vivent, perquè això és el que se celebra. De fet, el primer pessebre no és un pessebre de figuretes, sinó que els 800 anys de Greccio és un pessebre vivent, eh? I Sant Francesc d'Assís va fer una performance brutal, que és, doncs mira, anem a fer la missa de Nadal, com sempre, i a l'últim segon se li va il·luminar, bueno, ho estic inventant, però diguem, que devia tenir la il·luminació, i va dir, doncs mira, tu porta el pessebre aquest que tenim aquí, porta'l, perquè estaven en una cova, em sembla recordar, es feia la missa sí, en una cosa així, i després t'ho porta un bou, t'ho porta una mula, però no hi havia figura del nen Jesús. Llavors celebren la missa. Per tant, el que Jesús neix és, bueno, és, sí, és la transubstanciació, és a dir, que Jesús es fa present en la comunitat aquella nit de Nadal en un pessebre que està buit, però no està buit perquè més que Jesús està present en l'Eucaristia i en la comunitat. Clar, això és una cosa que no se sap. Eh? Jo tampoc ho sabia que era exacte, que havia anat així el tema. Eh? Però, és, en el fons, la idea de Sant Francesc no era una cosa de anem a recuperar unes arrels, o, no? Vull dir, era un tema de tensar i d'apropar i de fer present aquesta, valgui la redundància, la presència de Jesús que neix, especialment en la nit de Nadal, per la comunitat. O sigui, ja hi havia en Sant Francesc d'Assís aquest element d'actualització. I clar, han anat variant, evidentment, doncs, les diferents cultures s'han apropiat a aquesta tradició perquè és realment meravellosa, no?, la tradició que aglutina totes les famílies, inclús entitats, i inclús doncs, genera polèmiques com ja és habitual o s'espera, no?, el pessebre de moltes ciutats, com és el cas de Barcelona, que el Roger va anar en primera persona a veure aquesta presentació de com serà aquest any, no?, després de tants anys de polèmiques amb el pessebre de Barcelona, si no és tradicional o si no. No sé si a les escoles passaria el mateix, si hi ha un cànon concret per muntar el pessebre o us trobeu amb aquest concurs que heu muntat que els pessebres són absolutament diversos amb les escoles. No et puc dir massa perquè encara no hem rebut les primeres fotografies. Eh? O sigui, ara tot just començarà l'advent, per tant, les escoles se suposa que ara s'hi posaran. Sí que és veritat que els súpers s'han avançat un mes abans de les escoles. O sigui, els supermercats des de Halloween, que ja hi ha els productes de Nadal. Val, pensava que posaven també el pessebre, sí. Dic, carai. L'escola va amb retard en aquest tema, encara no ens han arribat fotografies, perquè segurament encara no s'hi han posat, però les llums de Nadal s'han obert abans d'arribar l'advent, sí. I els productes de Nadal, els torrons, estan al costat de les carbasses de Halloween des de Tots Sants, saps? Vull dir que en aquest sentit hi ha un advent-like que va molt, molt avançat respecte comercial, que va molt avançat respecte al religiós, no?
I l'educació també té els seus tempos, saps? Vull dir que s'han de saber respectar les coses, no? Per exemple, a l'Estonac no faràs la festa de la presentació, i abans de la festa de presentació ja estaràs fent el pessebre. O sigui, cada cosa té, dins també de cada carisma i de cada institució, té la seva temporització. Igualment, el tema dels pessebres. Clar, hi ha multitud de figures, multitud de simbolismes. De fet, avui doncs, els lectors poden consultar un article que ens ha arribat d'un lector, que és professor d'universitat, on ens explica el simbolisme del pessebre des d'uns orígens teològics i bíblics molt, molt, molt ben explicats. Us els recomanem des d'aquí. I, per exemple, doncs, hem rebut, no fa gaire, també un fulletó que ha fet l'agrupació de pessebristes de Mataró, si no vaig equivocada, que diu el pessebre en 100 paraules. És a dir, el pessebre, mira, el tenim justament igual, l'Eloi ens l'està ensenyant, és el glossari per comprendre un art popular. I clar, aquí diria, ens manca informació sobre el pessebre. 8 segles hem tingut per entendre aquesta tradició, o és que realment no hem arribat a explicar bé a les noves generacions que el pessebre és una cosa cultural, però que també ens pot parlar avui dia, Eloi? Són les dues coses, eh? Aviam, a mi una cosa que m'agrada del pessebre, del concurs de pessebres i tot això, és que rebat una mica la idea de treballar una espiritualitat deslligada de l'entorn cultural, dels llenguatges, no? Tot el que el Lluís Duch deia, emparaulament, eh? Per tant, jo crec que està molt bé de dir, escolta, ja podem treballar l'espiritualitat, jo què sé, de la humilitat, de la petitesa, de la senzillesa. Vale, molt bé, això com ho treballem? De l'aire? No. Tenim una cultura, estem en un entorn i tenim uns mitjans fantàstics que si ens dona la gana d'utilitzar aquest llenguatge i l'entenem i l'aprofitem i li traiem partit, podem treure molt de suc educatiu per les nostres comunitats. I també, clar, diríem, si les escoles al final fan transmissió una mica, no? Aquesta relació família-escola que ja és tan habitual també de la Fundació Escola Cristiana, aquest lligam tan important de transmetre el que es fa a l'escola i a casa a les escoles, també pot ser una bona oportunitat per dir-li a les famílies que el pessebre s'ha de recuperar perquè hi ha famílies que ens consta que ja no ho fan, això, no? Sí, és una llàstima. Ja és complex el tema. Jo us he de confessar que a casa tinc el pessebre de tocar i el pessebre de no tocar. Sempre, això sempre, quan hi ha nens. Bueno, sempre, sempre a vosaltres, eh? L'immòbil per una banda i després l'altre, que és herència dels avis i Ah, cartes de sí. figuretes de fang i de més. Però el pessebre de no tocar, sí que és veritat que un any em vaig trobar un Astèrix i un Obèlix que van aparèixer per allà enmig que tocava, diguem. Però sempre es va enriquint. O sigui, jo faig un calendari d'advent que vaig posant, cada any apareix alguna figureta nova pel pessebre de no tocar. Saps? Vull dir que és una cosa que es pot enriquir i, clar, allò té un valor i té un gruix fantàstic, no? Perquè dius, bueno, això, aquestes figures dels Reis eren les que ja posava el meu pare a casa als avis i tal, i a més, aquest any hi hem incorporat el porc senglar, per exemple. Sí, és molt típic de Barcelona, trobo. Està molt bé. És molt actual. Per això després el meu fill va posar l'Astèrix i l'Obèlix perseguint el porc senglar, eh? Està molt bé. Bueno, però bromes Sí, a sí, part, sí. sí que és cal fer partícips també a les famílies de l'oportunitat i tot el que pots fer a casa a través del pessebre. Saps? A vegades es munta i ja està, i es queda allà muntat i estàs esperant ràpid, ràpid que passi el dia de Reis per desmuntar-lo, quan de fet hauries d'esperar la Candelera, no? Però jo també espero, després de tots aquests dies de disbauxa de Reis, espero que s'acabin els Reis Mags per poder tornar una mica a la normalitat, eh? Però, vaja, vull dir que tens allà l'oportunitat de poder anar desplaçant les figures, no? En comptes de muntar-lo ja està, no? I anem a treure partit de tot això. Sí, hi ha tota una litúrgia que, de fet, en el fulletó ara que fèiem referència, que l'Eloi també el té davant, el pessebre en 100 paraules, t'explica, i és molt pedagògic perquè t'explica quina és o quina hauria de ser la cronologia, no, d'un pessebre i per què doncs, hi havia gent que tenia figures dels Reis Mags d'Orient caminant, no, fent el desplaçament, i una altra és adorant el nen Jesús, no? Vull dir, com unes dobles versions. I per què el pastor hauria de ser un pastor que està a peu dret perquè està esperant
o s'espanta de l'àngel de l'Anunciació que li explica, no?, que el nen Jesús naixerà i que l'han d'anar... O sigui, té tot un significat que quan ho llegeixes, en aquest cas, amb aquest fulletó, et venen ganes de tenir totes aquestes figures, no? I també tota la tradició d'anar, doncs, en aquest cas, a Barcelona, al mercat de la Fira de Santa Llúcia, que és el dia que vas a buscar primera molsa, després l'any que vas incorporant les figures que ara deia l'Eloi, doncs és una tradició ben bonica, ben maca, que potser s'ha diluït amb els anys amb polèmiques que ara ens explicarà el Roger, o amb una certa expectativa de veure com són, si són tradicionals, si parlen de la societat del segle XXI, però que en qualsevol cas doncs és una tradició que porta 8 segles treballant-se, fent-se seva a Catalunya també, i que per això doncs, promouen, suposo, la Fundació Escola Cristiana. Ara bé, després de tota aquesta xapa publicitària que hem fet d'aquest concurs, hem de dir, hem d'afegir que nosaltres ens hi sentim molt contents i molt partícips de col·laborar, perquè la Fundació Catalunya Religió, que és el paraigües que engloba el nostre mitjà de comunicació, també hi participa i, de fet, un dels col·laboradors més tradicionals que s'encarrega dels articles de cultura popular, que és en Víctor Rodríguez. Tradicionals, que no vol dir tradicionalista, que són dues no, coses. No, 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 són dues coses diferents, doncs, que ell, ja ho sabeu, fa el Coses d'Antes, fa sèries d'articles de visites a llocs culturals i insospitats, doncs ell forma part del jurat, oi? Que és així, Eloi? Sí, i participeu a la Fundació Catalunya Religió, però després també és interessant perquè és una col·laboració també amb Catalunya Sacra. Catalunya Sacra, ja ho sabeu, és l'entitat que s'encarrega de la promoció, difusió del patrimoni cultivats amb seu a Catalunya. I després també tenim els caputxins, també hi col·laboren, no? Home, estem parlant de Sant Francesc d'Assís, primer pessebre, home, no em diràs que no vols col·laborar amb un concurs de pessebres de l'Escola Cristiana, no? I després també el Pessebre Vivent de Corbera, que és un dels que dona els premis, que els premis són, a part de diplomes, pessebres retallables i de més, també hi ha unes entrades gratuïtes al monestir de Santa Maria de l'Estany, que és un gran desconegut, però val molt la pena. Val molt la pena, efectivament. La portalada és espectacular i el claustre encara més, sí. I després també unes entrades al Pessebre Vivent de Corbera. Per això també el calendari que tenim de lliurament de premis, perquè si vols anar al Pessebre Vivent de Corbera hem de donar aquests premis abans del dia 20 de desembre, que és quan les escoles pleguen. I, de fet, aprofitem per dir que el Pessebre Vivent de Corbera enguany celebra 60 anys, Déu-n'hi-do, també són 60 anys d'un pessebre vivent que té moltíssima tradició i història, i des d'aquí la nostra enhorabona a tota aquesta gent que fa possible aquest pessebre. Doncs, sí. M'he deixat, i és molt important, que també es fa en col·laboració amb l'Associació de Pessebristes de Barcelona. Home, uns grans coneguts nostres, que el Roger hi va cada dia. Compartim edifici. Molt amics, sí. Bueno, edifici, i perquè m'ha anat a cobrir una de les... de les estrelles de Barcelona, que és el pessebre de la Fundació Marès, que el Roger va poder anar seguint com transportaven aquestes peces. Si no l'heu vist, al nostre canal de TikTok, doncs és un vídeo molt xulo on ens relata tota la construcció del pessebre que es podrà veure d'aquí uns dies. Doncs, Eloi... Aquests dies hem fet moltes coses de pessebres. Home... I encara falten... Ara, la pregunta és quan muntarem nosaltres el pessebre de la redacció. Això serà una altra rebotiga, segurament, però potser ho hauríem d'anar pensant. Eloi, moltíssimes gràcies per participar-hi avui, per engegar tantes coses que són un goig poder-les explicar i doncs res, a veure quina és la figura de l'any vinent al pessebre casolà de la vostra família, aquell de tocar, ja ens l'explicaràs. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Doncs ara sí que hem acomiadat a l'Eloi, que ens ha parlat del concurs de pessebres, on també nosaltres participem. Volem també fer un repàs de tot el que hem explicat dels pessebres, perquè tenim el Pessebre de Barcelona, però també l'Associació de Pessebristes, com dèiem, i sobretot nosaltres hem recollit en una etiqueta que trobareu a la nostra pàgina web, a la part superior de dalt de tot, que es diu 800 anys dels pessebres, on trobareu què, Roger? Què trobem? A veure, de què hem parlat sobre pessebres de moment? A veure, hi ha bastantes notícies. També em consta que les anirem ampliant, diguéssim, perquè tot just ara comença el moment fort de pessebres.
però vam començar explicant el macropessebre vivent de Montserrat, que això ja en vam parlar. I va anar a la glòria, no? Exacte. I tant, i tant. Jo no formava part del pessebre, podria, perquè hi havia tanta gent que em podia haver posat algunes túniques i segur que ja... Sí, sí, tindríem la foto. No podries, perquè segur que hi ha pessebres vivents amb nens Jesús més grans que el que duies tu. Efectivament, el que passa que el meu es mou molt, no sé si semblava molt dur. Jo ja us ets de vegades que... Bueno, l'any vinent, l'any vinent. Què més, Roger? També el que comentàvem abans, Glòria, de l'article sobre com treballaven els pessebristes de Barcelona, els vam gravar un dia que estaven de trasllat del seu taller, diguéssim, que el tenen aquí baix de la nostra redacció, fins al Museu Marès, que és on construeixen el pessebre monumental. Doncs aquell dia els vam acompanyar, vam preguntar com seria el pessebre, etc. No? I és un article doncs, explicant això, aquesta feina que normalment també no es veu. També tenim articles sobre el pessebre de Barcelona, que ha generat una mica de polèmica. Bueno, això ja és habitual. Com sempre hi ha, no? Tradició, i és interessant que sigui així. Primer va semblar que, o sigui, potser es va donar a entendre que el pessebre seria tradicional i potser nosaltres, com a periodistes, o sigui, em refereixo a tots en general, vam sobreentendre que tradicional volia dir amb figures com les que tenim a casa i després vam anar a la presentació del pessebre de Barcelona aquesta setmana i vam descobrir que realment no hi haurien figures de casa, sinó que està inspirat en la tradició perquè hi ha escenes habituals del pessebre representades, és a dir, el naixement, els pastors i els tres reis, però d'un estil contemporani com realment el que hem pogut veure altres anys a Barcelona, és a dir, amb imatges contemporànies, etc. I demà s'inaugura, no? Demà divendres, pot ser? Sí, demà s'inaugura, veurem què tal. Jo cada dia el vaig mirant perquè el dilluns, quan el van presentar, començava a construir-se amb unes bastides... I cada dia, com que estem a prop de plaça Sant Jaume, doncs vaig veient l'evolució, així que sembla interessant. Molt bé, esperarem la teva crònica. Roger, ens pots fer un vídeo explicant la teva opinió? Al final la gent es cansarà de que no pari de parlar de pastís. semblarà que tu ets... Bueno, potser ets mestre passebrista i això no ens ho has dit. Vull dir, que la vocació sempre és benvinguda. En fi, després també tenim articles sobre el pessebre de la Catedral de Barcelona o de l'Associació de Pessebristes de Badalona i, com deien, anirem tenint aquests dies perquè em consta que es van movent moltes coses pels 800 anys del primer pessebre. També hi ha una exposició que s'inaugura demà sobre Barcelona i com la seva... La seva importància, no?, en el món pessebrístic. Sí, la seva importància en el món pessebrístic. Ens van enviar informació dels actes que s'organitzaven amb motiu dels 800 anys del pessebre, que a més trobareu la majoria, estan també a l'agenda de Catalunya Televisió, podeu anar seguint allà tot el que hi haurà. I ara no recordo quantes pàgines eren, però no s'acabava mai el llistat de coses, que algunes les fan cada any, novetat, però altres també les han fet mobilitzat aquest any amb motiu dels 800 anys. Doncs això, ho trobareu tot sota l'etiqueta de 800 anys dels pessebres que trobareu a la nostra portada. Passem als més llegits, a veure què tenim, a part dels pessebres. Tomi, l'article més llegit d'aquesta setmana és un recull de premsa dels que fem a primera hora del matí sobre el monestir de Sant Miquel del Fai i que, bueno, aquest monestir està entrat dins d'un article del National Geographic. En segon lloc, hi tenim l'article que explicàvem que es farà una missa cantada solidària a la Sagrada Família amb la presència del David Bisbal i que ho ha impulsat la Lucía Caram per ajudar a Ucraïna i també per celebrar els 10 anys de pontificat del Papa Francesc. En tercer lloc, hi tenim l'article sobre la trobada dels bisbes espanyols amb el Papa d'aquesta setmana. En quart lloc, hi tenim el nomenament d'Eduard Ibáñez com a nou representant personal del Copríncep d'Andorra, l'arcabisbe Joan Enric Vives. I en cinquè lloc, hi tenim un article sobre els quaderns d'estudis garriguencs, que són una publicació que s'ha estrenat aquesta setmana i en què hi apareixen el jesuïta Xavier Albó i les monges de Puiggraciós.
Ens aturarem una mica amb l'article, si voleu, dels bisbes, que anaven una mica, potser, m'aventuro a dir, amb certa por, o potser els mitjans de comunicació vam entendre així, donat el context, no?, de l'informe del Defensor del Pueblo dels abusos, etc etc, tot i que la reunió oficialment era per parlar de com havia anat aquesta avaluació dels seminaris espanyols que el primer trimestre de l'any s'havia realitzat en visita apostòlica. Però al final el titular era que el papa no els hi estirava les orelles. A veure, Jordi, ens has fet també un article d'opinió en què expliques la rebotiga de la rebotiga una mica, o la teva opinió sobre aquesta trobada o com s'hauria d'interpretar. Explica'ns una mica, què hem de pensar a hores d'ara? Una prèvia molt més interessant que el que m'has preguntat. Perfecte. Com vam seguir... Això és la veritable rebotiga, que és passa del que pregunta la directora. La trobada va ser el dimarts al matí, i a les 2:15 hi havia convocat una roda de premsa que feien per internet, o sigui, no estàvem allà, no. I que després va anar endarrere a 2:15, que hi havia 500 persones connectades, per fer com una roda de premsa, 500 persones, si ho haguéssim fet presencial, haguéssim... No haguéssim entrat. Auditori, I el que no m'ha explicat és com la vam seguir a la redacció, que vam aconseguir que la majoria aquell dia estàvem tots aquí, que de vegades doncs, estem en una cosa o una altra, també treballant, estàvem tots aquí, i tot seguint-ho com si fos un partit de futbol, anar començant la jugada. Allò, però què diu? No, això tal. Sí, sí. Ah, mira, això és divertit. Jo crec que ens vam cometre un error de no gravar els comentaris sobre la roda de premsa sobre el directe, el que anàvem dient i que anàvem opinant. Mm. Bueno, potser... Jo sempre he dit i potser és el moment de crear un canal de Twitch amb el Jordi comentant la roda de premsa. Potser si realitzen més, en parlarem. El Jordi dient què li sembla, efectivament, com un partit. Allò, aquí, ara és important, ara ho diu. Ara, sí. I aquest home qui és? Ara qui parla? Sí. Bueno, això ho vam dir, aquest qui és? Sí, des d'aquí una grata sorpresa pel bisbe auxiliar, que és el referent que li han col·locat, diríem, aquest càrrec, no? Jesús Vidal, que trobo que tenia un to de veu que feia molt explicatiu i molt entenedor i crec que va fer molt bon paper. Des d'aquí, mira, una opinió personal sobre els bisbes. Dit això, per activa i per passiva, els periodistes anaven preguntant que com era que havien d'anar tota la conferència episcopal en ple a veure el papa si aquest informe sobre els seminaris oficialment es podia haver enviat o fer una... Inclús hi havia algú que havia preguntat si no es podia haver fet aquesta reunió per videotrucada. Va suposar una resposta bastant graciosa i còmica del cardenal Omeya explicant que les videotrucades inclús hi ha moments en què són molt avorrides i la veritat és les pipes. Les pipes, que hi ha gent que inclús menja pipes, a mi he de dir que em va suposar molt de riure perquè hem viscut videotrucades tots en què potser no menjaven pipes però on tothom doncs, va fent la seva, no? Que potser en reunions presencials no. Dit això, està d'anècdota, tothom preguntava, insistia, com és que els bisbes espanyols han hagut de venir aquí? I per més que indicaven que havia estat una trobada cordial on no s'havien parlat dels abusos ni el context espanyol ni en política, tu què en treus de... Clar, Jordi, a veure. Bueno, tampoc és que tingui una autoritat superior per... Ja treure clar de clar. Però, a veure, ara no tornaré a repetir el que he escrit per no avorrir la gent ni tornar-ho a explicar, no? Però sí que és veritat que la trobada aquesta, és un avís per navegants. És a dir, què era el més esperable? Si tu vas a veure el papa i et fa la gran bronca, malament. I si fa el gran elogi, doncs clar, què havia de dir? I tampoc... Jo entenc que el papa també en tenia, encara que des del Vaticà puguin veure, i especialment amb últims seminaris, que hi hagin coses a corregir, fer una gran esbroncada a un col·lectiu de bisbes, sigui d'Espanya o d'on sigui, de qualsevol país, al final també és desautoritzar-los.
i també és deixar-ho... És contraproduent, inclús, no? Llavors, tampoc... A veure, al final, els bisbes que hi ha, en definitiva, els ha posat ell. Ja sé que molts són nomenats abans, no? Però escolta, si es mantenen allà i tal, doncs és perquè tenen, òbviament, la confiança del papa per fer la seva feina. Si llavors montes tot un espectacle al Vaticà dient el malament que ho fan, tampoc és que això sigui bo per l'Església. Llavors, ell ha optat per aquesta manera més fina de dir, o marcar com un esdeveniment extraordinari el fet de convocar-vos a tots, vol dir, nois, vigileu, i llavors doncs el típic de dir, ai no, això seria molt important que en els seminaris es tingués molt en compte la maduració personal. Bueno, doncs quan estàs dient això, ho estàs dient en genèric, però si poses l'accent en això, vol dir que deu ser un aspecte que no es treballa prou. Jo crec que la visió del papa ha anat per aquí i que anirà molt bé perquè revisin coses que no s'estan fent bé. I també jo pensava en aquesta part, no?, que té la presencialitat, quan dèiem bromes a banda, de l'anècdota de les videotrucades o de la distància, però una sensació de dir hi veniu tots i ho sentiu tots. No és una cosa que un t'ha traspassat i m'han dit en una comissió, en una reunió i crec que és important. No, aquí ho has sentit tu, no? I trobo que, evidentment, és extraordinari i anecdòtic, però inclús és bo perquè se li dona un relleu a una cosa que potser en videotrucada hagués passat desapercebuda, el que tu dius. Doncs és tan important que us faig venir aquí. El Cardenal Omella va explicar una cosa que a mi em va semblar molt interessant, que és que aquesta dinàmica de o t'envio un document o vens aquí, et dic tot el que fas bé i malament i te'n tornes cap a casa, es trencava amb aquest format i que la trobada, i això està... A veure, és una trobada on hi van anar 80 bisbes. Vull dir, si el cardenal Omella hagués dit una cosa que no s'assemblés amb res a la realitat, avui ja ho sabríem, perquè la gent xerra pels escosits. Vull dir que van així, no? I que, en canvi, en lloc de fer això, doncs, el papa va optar per un to de diàleg. Doncs hi ha alguna cosa, vostès què opinen, tothom va poder parlar. I ell diu, clar, diu, és una dinàmica molt semblant a la que hem viscut els que hem participat en les sessions del sínode. Del sínode. A més, això, no uns senyors que fan unes ponències i unes preguntes o opines i tal i qual, sinó que realment és anar resolent les coses i anar afrontant els temes amb una actitud de diàleg i amb un format de diàleg. Què passa? Que amb això té raó el cardenal Omella, però clar, aquest tipus de convocatòria a tots els bisbes d'un episcopat per un tema concret i que no són les visites ad limina que es fan cada 5 anys de manera regular, això només s'havia fet en casos on hi havia hagut problemes molt grossos relacionats amb abusos. Que recordar, si no m'equivoco, en el cas de Xile i en el cas d'Irlanda i en l'època de Benet XVI. Clar, llavors, si això normalment no s'ha fet així, tot fa pensar doncs, que si es va fer aquesta convocatòria era perquè hi havia algun tema greu. Que d'aquí 2, 3, 4 anys veiem que aquesta ha sigut la primera, però que periòdicament es van fer aquest tipus de sessions de diàleg amb el papa sobre temes molt gràfics amb episcopats locals, doncs li donarem la raó, que realment va ser un inici d'una nova etapa i una nova manera d'afrontar les coses des de la Santa Seu. Sí que és veritat que la tendència dels últims anys de la Santa Seu ha sigut rebaixar el to inquisitiu controlador i passar un to d'acompanyament i d'empenta. I això és veritat, fins i tot amb els mateixos documents, amb la manera d'afrontar, ha sigut claríssim en el cas de doctrina de la fe, etcètera, etcètera. O sigui, cert que aquest to s'ha mantingut. Ara, aquest format, no. Bueno, si entrem en aquesta dinàmica, doncs ho veurem. Ara, des d'aquí també, una altra anècdota, i és que el cardenal Omella va remarcar molt que el papa es trobava bé i que no va tossir en tota la reunió i dia després surt al Vaticà a explicar que el papa ha d'anul·lar la visita que tenia prevista a la COP28 per una grip. Vaig pensar, grata sorpresa, que si tens grip no tossis en una reunió de tantes hores. Bueno, aquí amb els bisbes catalans tenim antecedents penals molt pitjors, que és que quan vam fer l'última visita al Límina a Joan Pau II, quan a l'època que feia temps que estava clarament malalt,
Els hi va tocar bé de visitar l'Límina i anàvem fent... Llavors es feia d'un en un i tots, no, veia, que per la TV ja ho veies, que aquell home no estava bé. I tots, no, papa, ben vist, molt serem o no sé què. I just acabar la visita van ingressar a la clínica Gemella i ja no em va sortir. Hi ha els antecedents de que quan s'acosta... Ai, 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 ai. Oi, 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 oi. Bueno, en cap cas jo no em referia a això, bueno, però és que es va remarcar tant, no? Una cosa que ningú va preguntar i que es va remarcar tant que vaig pensar, espero que els trets no vagin tan errats amb una cosa i amb una altra. I ara no gairebé haver-ho dit, però clar, quan hi va anar el president Aragonès també després va haver de suspendre una... Hi ha una maledicció. Què vols dir? Que quan hi ha persones, hi ha catalans, això es podria treure de context, eh, Jordi? I quan hi ha catalans passen coses, això és veritat. No, però més a part, i que em disculpin els que s'hagin pogut sentir ofesos per aquesta relació que els afecta, però sí que és veritat que també estem en un moment on ens trobem el papa, que i estic d'acord que és una persona que està bé, que pot governar, que té el cap clar, que té el problema amb el genoll fotut, pots governar, vull dir, no és un problema. I a part t'ha demostrat en el sínode que això és així, vull dir, no és allò que van anar... No estem en un papa que ho van passejar ni ho van fer dir, sinó que és un papa que va on ell creu que ha d'anar i diu el que creu que ha de dir. Ara, aquests, diguem, ensurts de salut, doncs serà una cosa cada vegada més freqüent i malauradament, doncs això, té un refredat, és un home amb antecedents de problemes en el pulmó, doncs, i ja fins i tot sí, es pot que complicar té, més. Doncs fer un viatge a Dubai no és com anar a sortir o rebre un agent a casa teva, i això cada vegada ens hi trobarem més, i jo entenc que ell és un... Bueno, aquí no faria la profeta ni diu el papa el que ha de fer, però jo entenc que és un home amb prou consciència, amb prou lucidesa, que quan vegi que realment aquest fet li impedeix objectivament d'exercir el seu pontificat, doncs que prendrà una decisió. Que esperem que... Aquí ho deixem. No, dic, carai, dic, home... No, jo crec que és bastant... A veure, ens ha sortit... No, sort que no volies fer profeta perquè dius unes afirmacions que, Déu-n'hi-do, està bé, espero mira, que no se'ns tiri en compte. I ara ja em tiro la piscina al tot. Jo crec que l'únic factor que pot encara aturar això és que estem tancant el cicle aquest del sínode. És a dir, és molt difícil tancar aquest cicle del sínode amb un canvi de papa entre i reorientar-ho d'una altra manera. Per tant, estem parlant d'un, dos anys per davant per acabar de tancar això. Ara, entenc que si ell es veu amb la capacitat de poder-ho fer, si ell va anar portant amunt i avall i com... que no, ell serà, entenc que serà el primer que digui, escolti, busquen un altre més jove que ho pugui fer, que jo no puc. Dit això, un últim apunt dels més llegits, des d'aquí la nostra enhorabona a l'Eduard Ibáñez com a nou representant personal del copríncep a Andorra. És un càrrec que ja venia exercint com a ajudant, evidentment no era ell el representant, però també dir-ho amb gran estima perquè és un dels que ha estat president del patronat de la Fundació Catalunya Religió, el coneixem molt, a banda a Catalunya ha treballat molt intensament molts anys a Justícia i Pau i se'l coneix en els entorns eclesials abastament. I des d'aquí la nostra enhorabona, un càrrec que és molt important en un moment també molt complex i que potser marcarà certes regnes o coses de futur que haurem d'anar explicant. I el primer like que assumeix aquesta responsabilitat. Efectivament. A veure si el tenim en unes setmanes aquí a la rebotiga, ens pot explicar ell mateix què implica això. Que no tenim gaires likes, doctors en dret i llicenciats en teologia. Això també passa, no trobes gaires. No, la veritat és que no. Però des d'aquí la nostra enhorabona. Deixem aquesta rebotiga. La setmana vinent no farem rebotiga, però ens trobarem... Tenim pont la setmana que ve? Sí, tenim pont la setmana que ve. Fantàstic. I si no ho havíem dit, doncs ara ha quedat gravat. No, jo, que digui la directora. Sí, la setmana vinent estarem muntant pessebres a cases, no?, a les nostres cases, i deixarem la rebotiga, acumularem contingut i actualitat perquè ens trobarem d'aquí 15 dies en aquest espai. Gràcies, Jordi Llisterri, Roger Vilaclara, jo, la Glòria Barrete, ens acomiadem. Fins la setmana vinent, no, la següent. Adéu-siau. A veure. Catalunya Religió.